Cambrils, Salou i Vila-seca s'uneixen per tenir força davant el Ministeri de Foment a l'hora de demanar la desafecció de la via del tren i la immediata implantació del tramcamp. Responsables del consistori es reuniran properament amb tècnics del Ministeri per tal d'abordar aquestes inversions importants. L'alcalde de Cambrils, Robert Benages, ha anunciat que properament s'inicien obres municipals en d'altres punts de Cambrils, com per exemple Cambrils Badia, La Llosa i les platges de Vilafortuny. Hola a tothom. Les novetats en matèria d'obres encapçalen avui la nostra atenció informativa, però aquest dijous els presentem altres notícies que repassem primer en el sumari. Cambrils comptarà el proper curs 2008-2009 amb 5.104 alumnes. Pares i mares hauran de matricular els seus fills a partir del proper 25 de març en un dels 16 centres escolars del municipi. L'OMIC celebra el Dia Mundial del Consumidor amb activitats pensades per difondre els drets i deures que es deriven del consum. L'oficina va atendre l'any passat més de 500 consultes i reclamacions. Les obres de la A7 han permès realitzar una intervenció arqueològica a la zona propera a Masgallau. El Museu d'Història de Cambrils organitzava ahir una xerrada per explicar els resultats d'aquesta intervenció. Cambrils, Salou i Vila-seca s'uneixen per buscar les solucions més adients per als tres municipis pel que fa a la desafecció de la via del tren, la construcció del nou corredor de la Mediterrània i la implantació immediata del tramcamp. Des dels tres municipis s'han impulsat reunions amb membres de les cambres de comerç i també amb PortAventura per tal de perfilar el projecte. De tots aquests temes en parlaran properament els responsables de l'Ajuntament de Cambrils en una visita concertada a Madrid amb tècnics de Foment. La via fèrria del corredor del Mediterrani que enllaçarà les principals poblacions del Camp de Tarragona ha de començar a construir-se a finals de 2009. Amb tot, hi haurà un període entre la desafectació de l'actual via fèrria i la implantació del tramcamp. La pretensió dels governs de Cambrils, Salou i Vila-seca és que aquest temps sigui el menor possible. Així doncs, aquesta setmana es van reunir amb responsables de les cambres de comerç de la demarcació i PortAventura per tal de posar sobre la taula les pautes a seguir per minimitzar problemes entre els usuaris. Ahir mateix vam tenir una reunió a Salou, amb Vila-seca i Salou, amb PortAventura i amb les diferents cambres de comerç de la nostra demarcació, per tal de plantejar un objectiu comú que és el de solapar el projecte del tramcamp amb el projecte de la desafectació del traçat de l'actual via fèrria. Per tal que no hi hagi un impàs temporalment molt llarg i que permeti que la gent de seguida s'acostumi als nous traçats i els nous sistemes de comunicació que han de ser infinitament millor. Bueno, i té que haver un impàs obligatori perquè no es desafecta un traçat i es construeix al damunt una infraestructura nova de manera immediata. Però com més lligat i més curt sigui el temps de traspàs d'un sistema a un altre, millor. El nou tram del corredor del Mediterrani i la desafectació de la Nacional 340 al seu pas per Cambrils són obres costoses que depenen del Ministeri de Foment. Obres per les que l'Ajuntament de Cambrils espera rebre part important de subvenció del Ministeri de Foment. L'Ajuntament ja té cita concertada a Madrid per tractar d'aquestes qüestions. Inversions importants són també les que es faran a diferents barris de Cambrils. Aquest mandat té com a objectiu la remodelació integral i definitiva de zones de la ciutat, com el barri antic, obres que s'inicien aquest proper 25 de març. Altres zones, com Cambrils Badia i el Regueral, la primera fase de la Llosa o les platges de Vilafortuny, són altres obres que han d'iniciar-se en breu, obres per les quals també caldrà fer les corresponents contribucions especials. Aquest mandat, ho hem dit moltes vegades, ha de ser el del canvi i de la transformació dels barris per tal de modernitzar-se, pensant que molts són barris antics, que tenen uns serveis molt deficitaris i que s'han de posar al dia. Lògicament, amb el seu expedient de contribucions especials pertinent i amb la millora important dels serveis, aquells que no es veuen, que van per sota dels carrers. Estem parlant d'aigua, estem parlant de clavegram, estem parlant de llum, estem parlant de telèfon, en fi, tot allò que afecta
això. Benages també ha parlat d'economia municipal. Assegura que aquest mandat s'haurà de ser molt curós amb les despeses, ja que el pressupost de 2008 té una rebaixa del 4% respecte a l'any passat i els ingressos s'han de gastar íntegrament amb despesa ordinària. L'alcalde destacava que els ingressos extraordinaris que s'han tingut fins ara han estat gràcies al boom immobiliari, però ara ja no es tindran. Amb tot, recalcava el baix endeutament que té l'Ajuntament de Cambrils. També ha avançat que durant aquest mes de març està prevista l'aprovació del Pla d'Acció Municipal, el PAM, un projecte d'inversions que ha de donar resposta a les propostes electorals fetes. Aquests dies es donarà a conèixer als grups de l'oposició a l'Ajuntament i s'espera que durant aquest mes s'aprovi. Aquesta i altres qüestions són les que tractarà el programa de televisió de Cambrils Punt de Trobada avui dijous.